I aleshores és un símbol a la longevitat. Sense molt honrat. No li desitjo a vostè que arribi als 250 i escaig d'anys, ni li desitjo a cap bona persona. Home, és un goig poder venir a felicitar un ciutadà, en aquest cas un home, que no és tan habitual, no? Que ha fet 100 anys, a més doncs, ho ha fet amb un bon estat de salut, amb el cap clar i sobretot doncs, amb un entorn familiar que el cuida, que l'estima. O sigui, crec que és una gran sort poder arribar a aquesta edat i fer-ho amb les condicions que ho ha fet el senyor Eduard Vives. Hi ha arribat? Sí, estic content. Està clar que sí. I tant. No em mereixo tot això, jo. A 100 anys, pues, trobo que la vida és meravellosa. Si sap prendre la vida de bons pues, saber-lo com agafar la vida. Però és meravellosa la vida.